Avui a Barcelona s'ha presentat una nova aplicació mòbil. Glovo és una startup que es dedica a l'enviament i entrega immediat de paquets. Per ara, l'aplicació funciona a Barcelona, València i Madrid. La Paula s'ha quedat sense tabac, però l'altre dia uns amics li van parlar sobre una aplicació que li resoldrà el problema. Glovo és una nova startup que s'ha sumat al mercat de les aplicacions mòbils. És una iniciativa que dona la possibilitat de demanar i rebre qualsevol producte, ja sigui un article específic com seria el tabac de la Paula, com menjar, medicaments o tot allò que necessitis. L'objectiu de l'aplicació és que els clients no s'hagin d'esperar més d'una hora en rebre productes que comprin a distància. Així ho van explicar els seus fundadors durant la presentació el dimarts a la fàbrica Moritz. Avui aquí es celebra el First Tuesday, un acte que es fa cada primer dimarts de mes i on es dona la possibilitat als emprenedors de donar-se a conèixer, formar-se i fer contactes. I és justament aquí on Òscar Pierre i Sasha Michaud han presentat la nova aplicació de la que són fundadors, Glovo. Aquest espai de la fàbrica Moritz, el jove Òscar Pierre ha explicat la iniciativa que va idear des dels Estats Units, on completava els seus estudis d'enginyeria aeronàutica. Allà es va adonar que startups com Uber funcionaven molt bé i que hi havia un buit de negoci en la recollida i rebuda de paquets. First Tuesday ha acollit els fundadors de Glovo per presentar la seva aplicació, que es diferencia d'altres iniciatives similars perquè el client no s'ha d'esperar més d'una hora en rebre el producte que compra online. En un entorn de grans expectatives, el jove fundador ha explicat que una de les particularitats de Glovo és que et porta coses que ningú abans et portava, com anar al Corte Inglés o fins i tot tornar unes claus, tot i que el model de negoci està en un àmbit més tradicional. El ser humano al final come 3 veces al día y el 60% que ahora son comidas, cenas, snacks, desayunos, todo lo que sea pues, comidas de restaurantes o McDonald's o de Starbucks o desayunos. Entonces, esto es el 60% y el otro 40% está muy distribuido. El passat mes de novembre, el projecte va aconseguir uns 2 milions d'euros de la mà de diferents inversors, entre ells Google i Twenty.